Parlem de novetat editorial amb Núria Fortuny i Torn de guàrdia, el primer llibre de la sèrie Hospital Baixa Mar, perquè sí, necessitàvem una comèdia romàntica en català, ambientada aquí, i sobre metges, no ho teníem, ho necessito. És un llibre potencial total de sèrie de televisió. I la veritat, he de dir que m'ha agradat molt i que us el recomano des de ja, perquè passes una bona estona, t'entretens i desconnectes una miqueta del dia a dia, que a vegades cansa. Ja ho sabeu tots i totes, jo sóc fortunyista, sóc superfan de la Núria, m'agraden molt els seus llibres, aquest no ha sigut una excepció, ha sigut molt xulo, i hem de dir que domina a la perfecció els diàlegs que t'atrapen amb la seva quotidianitat, en la història d'aquests 4 metges en formació que comparteixen pis perquè comencen a treballar en el mateix hospital, que és l'Hospital Baixa Mar, i allà tindran cadascun un metge de referència. Tenen les seves especialitats diferents i a partir d'aquí veurem quina és la relació entre ells amb els altres companys de feina i com la vida familiar, les amistats i l'amor és un lloc, l'Hospital Baixa Mar allà passarà de tot. O sigui, sabeu aquelles lectures superaddictives que pàgina a pàgina, com més llegeixes, més t'enganxa? Doncs, sens dubte, aquesta n'és una. Què dir? Si és que està superdivertit, són 200 i pico paginetes, que això t'enganxa i en 2 tardes ho tens llegit. I només em queda donar les gràcies a la Núria i a Penguin Random House per enviar-me aquest exemplar. Em fa molta il·lusió i molt més pel fet que presentaré amb la Núria aquest llibre el dimarts 17 de març a les 6:30 a l'Abacus de Terrassa, així que allà us esperem i espero que em digueu què us ha semblat si ja l'heu llegit, que he vist gent a Goodreads i a Instagram que ja se l'ha llegit sencer i he vist bones opinions. Vull saber què en penseu i quin és el vostre personatge preferit, si la Lola, que és la més prota, el Rai, l'Ivan o la Mireia. Jo en aquest cas sóc molt equip Lola i equip Rai. Mira, no sé per què, però em cau bé el Rai. Ja em direu què us sembla a vosaltres. Torn de guàrdia, us el recomano.